Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, segon diumenge de durant l'any. Text de l'Evangeli segons Sant Joan. I el dia tercer se celebrà un casament a Caná de la Galilea, i la mare de Jesús hi era. I també hi fou convidat Jesús amb els seus deixebles. I en faltar vi, la mare de Jesús li diu: no tenen vi. I li diu Jesús: què ens fa tu i a mi, dona? Encara no ha arribat la meva hora. Diu la seva mare als servidors: tot el que us digui, feu. Hi havia allí 6 gerres de pedra, col·locades per a la purificació dels jueus, i en cada una hi cabien 2 o 3 mesures, de 40 litres cada una. Els diu Jesús: ompliu d'aigua les gerres. I les ompliren fins dalt. I els diu: traieu-ne ara i porteu-ne al mestre-sala. I li'n portaren. Així que el mestre-sala va tastar l'aigua convertida en vi. No sabia d'on era, però els servidors que l'havien tret sí que ho sabien. Cridà l'espòs i li diu: tothom posa primer el bon vi, i quan ja estan beguts, el pitjor. Tu has guardat el bon vi fins ara. Aquest, que fou el primer dels signes de Jesús, el va fer a Caná de la Galilea i manifestà la seva glòria, i cregueren en ell els seus deixebles. Després d'això, baixà a Cafarnaüm, ell i la seva mare i els seus germans i els seus deixebles, i es quedaren allà no gaires dies. Comentari: mossèn Enric Prat i Jordana, Sort. La mare de Jesús hi era, i també hi fou convidat Jesús amb els seus deixebles. Avui contemplem els efectes saludables de la presència de Jesús i de la seva mare, Maria, en el cor dels esdeveniments humans, com en el cas que ens ocupa. I el dia tercer se celebrà un casament a Caná de la Galilea, i la mare de Jesús hi era, i també hi fou convidat Jesús amb els seus deixebles. Jesús i Maria, amb una intensitat diferent, fan present Déu a qualsevol lloc on sigui, i on hi ha Déu, hi ha amor, gràcia i miracle. Déu és el bé, la veritat, la bellesa, la bondor. Quan el sol desplega els seus raigs per l'horitzó, s'il·lumina la terra i s'escalfa, i tota la vida treballa per tal de produir el seu fruit. Quan hom deixa que Déu s'apropi, el bé, la pau i la felicitat creixen sensiblement en els cors, fins llavors potser freds o adormits. La mediació que Déu ha escollit per a fer-se present entre els homes i comunicar-se profundament amb ells és Jesucrist. L'obra de Déu arriba al cor del món per la humanitat de Jesucrist i secundàriament per la presència de Maria. Poc sabien els nuvis de Caná qui havien convidat a llur casament. La invitació responia probablement a algun vincle d'amistat o parentiu. En aquells moments, Jesús encara no havia fet cap miracle i era desconeguda la importància de la seva persona. Ell va acceptar la invitació perquè està a favor de les relacions humanes principals i sinceres i es va sentir atret per l'honestedat i bones disposicions d'aquella família. Així, Jesús va fer present Déu en aquella celebració familiar. Aquest, que fou el primer dels signes de Jesús, el va fer a Caná de la Galilea, i allí el Messies obria el cor dels deixebles a la fe gràcies a la intervenció de Maria, la primera creient. Fem-nos propers també nosaltres a la humanitat de Jesús, mirant de conèixer i estimar més i més, progressivament, la seva trajectòria humana, escoltant la seva paraula, creixent en fe i confiança, fins a veure en ell el rostre del Pare.